senyores i senyors diputats, els que els exposaré avui no és una decisió personal ni una dèria de ningú. És el resultat de l'1 d'octubre, de la voluntat del govern que presideixo d'haver mantingut el seu compromís de convocar, organitzar i celebrar el referèndum d'autodeterminació i, naturalment, de l'anàlisi dels fets posteriors que hem compartit en el si del govern. Avui toca parlar dels resultats de l'1 d'octubre al Parlament i això és el que farem.